Què estaríeu disposats a fer pel vostre barri? Estaríeu disposats a segrestar un autobús? Això és el que explora la pel·lícula que venim a veure avui, El 47, protagonitzada per Eduard Fernández. Ens acompanyeu? Tu segrestaries un autobús? Jo no tinc carnet de cotxe. Seria complicat. Es podria fer, potser empenyent. Ja, no ho tenim. Allà a dalt quan vingui. Pot ser, Pot ser, eh? pot ser. Si jo va, quan la liu, la liu. Som una vital, evidentment. Jo, ara, segrestar l'autobús. Ara, com que no em surt. Ara, si apreta. Aquest, en realitat, és un dels grans temes de la pel·li. Com una persona normal acaba tenint aquesta idea i l'acaba executant. Què creus que diria el Manolo avui, si veiés tot això? Jo no tengo nada que decir, adiós. És que el meu avi feia les coses perquè les feia sense cap tipus d'interès. Llavors diria que no caldria tot això, però entendria per què ho fan. Que per mi és un homenatge al meu avi i a la meva àvia, al Manolo i a la Carme. Està molt bé recordar que a vegades, només a vegades, si lluites per alguna cosa, a vegades coses funcionen i canvien. I si no canvien, almenys tu dorms tranquil·la, no? Torrebaró, un barri que està a Barcelona i sembla que estigui molt lluny, que ha tingut condicions molt dures, no? I veure com aquella gent, com el primer Manolo Vital lluitava per la dignitat de la seva gent és molt bonic.